Per a la realització d'una sutura adhesiva cal seguir les passes següents. Amb la ferida i la pell del voltant neta i seca, cal aplicar-hi les tires de forma perpendicular. La part central no perforada ha de romandre sobre la ferida per evitar que l'adhesiu tòpic hi penetri. Cal deixar un espai de 2 a 5 mm entre tira i tira. Per a la fixació de la tira es trenca l'ampolla i es manté cap per avall per tal que l'adhesiu ragi cap a l'aplicador. Posteriorment s'aplica una capa d'adhesiu tòpic per fixar les tires a la pell abans de 30 o 40 segons d'haver trencat l'ampolla. La membrana de plàstic es retira amb cura amb unes pinces abans que l'adhesiu es solidifiqui.